públic, el discurs mediàtic és que el turisme és la salvació, no? Segurament, quan no hi ha indústria, quan l'agricultura està com està, només ens queda el sector serveis i molt específicament el turisme com a punt de salvació d'un territori. Digue-li territori físic, però també, evidentment, territori social, no? Territori sociològic, econòmic, etc. Però el turisme realment és el desert. El turisme desertitza. D'aquí fins al mar hi ha 12 quilòmetres. I hi ha 4 vies de ferrocarril. Una d'elles en desús, 3 en ús, unes més que altres. O sigui, estem en una zona molt densa d'infraestructures, per tant, Sí, això per tant hauríem de pensar que és una zona amb una potencialitat de definició, d'alta definició. I tot i així, és un lloc prou indefinit com perquè hi hagi una certa especulació.